Doncs aquí seguim, i per què posem aquesta cançó? L'Ali Espósito, número 5. Per què? Bueno, N5. Doncs perquè, tio, un cop més s'ha celebrat la festa de Breix. Saps que jo no coneixia ni l'existència de la festa Breix, aquesta? Per què? I em pensava que era algo nou del 2022. No. Vale, jo t'explico, vale? Perquè la gent es posi en situació i tu també. Va, vinga, s'ha celebrat un cop més la festa Breix, aquest cop a Madrid, i tenim contingut juicy a comentar. Vinga. Fliparàs. Vale, però abans, posem en context. La primera festa Breix es va dur a terme a Buenos Aires, Argentina, el 24 de juny de 2016. Hòstia. Flipes, oi? No ha plogut ni res. Sí? Collons. Moltíssim. Vale, doncs es tracta d'un col·lectiu que va començar doncs, fent festes en un lapse de 6 anys. I en 6 anys s'ha guanyat el nom de la festa més bonica del món. Com et quedes? Oi, has anat alguna? Vaig anar a una fa poc aquí a Barcelona. És veritat, no me'n recordava. Sí, tia. De fet, el 16 de novembre. Que guai. Sí, va ser molt guai, m'ho vaig passar molt bé. Va ser increïble, i és que des de llavors, des del 2016, la Breix, que va tancar la setmana del Billboard de la música llatina el 2022 amb un esdeveniment que va ser el de Oasis a Miami, on va anar la Rosalía i el Rauw Alejandro. Los amo. Molt heavy. Ha passat de ser una festa local a Argentina a un esdeveniment internacional. És una festa que girava pel país com si fos una artista, Berta. Vale. Saps? Que omplia line-up de concerts, de festivals, de tot. Com si fos una artista, vaja. Això és el que té d'important aquesta festa Breix. Llavors, volem escoltar a una de les noies que ha anat a una festa Breix a Madrid i que ens diu, que fa un videoblog, i ens diu acompanya'm a la festa Breix. Ella ens ho ensenya d'aquesta manera. Anoche estuve en la fiesta del momento, la fiesta Breix, y te lo quiero contar. Lo que más me gustó es que dan algodón de azúcar durante toda la noche, muchas chuches y también tiene un stand para maquillarte. Cuando vienes a estas fiestas nunca sabrás quién va a actuar, pero en la nuestra vino Lola Índigo, Lírico en Casa y Rafa Pavón. Nos lo pasamos genial y os lo recomiendo un montón. Espero que vengáis. Un beso. O sigui, tu hi vas, pagues l'entrada, no? Com si fos una discoteca normal, sí. No? I l'artista és anònim, o sigui, no saps fins que comença a cantar. Bueno, sí, és que no... Ho rumoreja. Sí, no rumoreja, simplement els posen allà, vinga, va, i avui estarà, tal, perquè és que si tu sapiguessis, al final ja aniries com un concert per veure el teu artista. No, tu has d'anar a una festa Breix i allà t'hi trobes a penya. Qui ens podríem trobar a la Breix de Barcelona? Doncs, per exemple, ens podríem trobar a Latini cantant Hannah Montana. És la noia més guapa del món. Sí, la veritat és que és la més guapa del planeta, la Floricienta. Qui més ens podríem trobar? Doncs a l'Albert Baró. Qui és l'Albert Baró? I el de Marlí. Hola! És fort, eh? Ballant la gasolina, eh? Aquí que més ens podríem trobar? No? Sí, és guapíssim, òbviament. De Sant Esteve a Palau Tordera, eh? Què et penses? Un dia l'aniré a visitar. Home, nena, jo he estat al mateix bar allà, titi, tucutut. Bueno, era de tarda, eh? No et pensis coses rares. La Taichu, que jo crec que també deu ser una cantant, però no la conec. És que l'em mi... I allà teníem també el Feeling Fine as Fuck. Sí, teníem el que pentina doncs, a artistes com la Jussi Bai, que també estava, de fet, allà darrere. També teníem a la Carlota Urdiales. Sempre tenim a la mateixa gent. Sempre va gent molt top. Llavors, també hem trobat el Biza aquí. És que és molt fort, que el Biza. Què? Sí, el Biza a Barcelona, a la Sala Apolo. Això quan? Hòstia, en el 2021 va passar. I ara, en aquest 2022, també hem tingut el Gazir cantant per Duki. Mira. Vale, perfecte. Ens encanta aquesta imatge, veure el Gazir. I a la Breix Madrid hem trobat a Emilia Mernes. Hòstia, tia, no conec ningú, eh? Tia, Emilia Mernes, que també ens va donar una... un contingut que flipes de la Breix Argentina amb el Duki, bueno, quasi morrejant-se i menjant-se la boca, que són nòvios. Després també el Quevedo, a la Breix Madrid. Molt fort, això, eh? Sort que és bon tio, perquè carisma en té zero, eh? No, en té. El té Piqué, té Capron. Després també a la Lali, cantant la cançó de Shakira i Piqué, mira'l. Salpique. O sigui, aquí podem veure que l'Ali Espósito va perfectament a favor de la Shakira. I és que l'Ali Espósito ens porta a parlar del vídeo de la Breix Madrid amb Lola Índigo, l'Ali Espósito i Tini. Mira-les, què passa aquí? Lola Índigo ballant amb l'Ali Espósito, la cançó aquesta de N5.
barrejant com unes cabrones que m'encanten, empoderadíssimes, guapíssimes, i mossegant-se les manetes, la Tini, bueno, super a part, preguntant-se a tothom què comen els perros, sobres, i llavors aquí les teníem les tres ballant. Ah, escoltat, vale. Que hi ha la Tini. Clar, el que, clar, ningú s'ha fixat. Entre mig. No? Llavors, què va passar entre les dues? Doncs que l'Ali, en una entrevista, va confessar que, en certa manera, sí que N5 estava dedicada per la Lola Índigo, ¿vale? I aquí comencem amb el bollodrama, perquè la Mimi va replicar això en una entrevista. Quería preguntarte si usabas el 5 de Chanel. No. ¿Tú has olido el 5 de Chanel alguna vez? ¿Lo has usado? No, pero ¿lo has olido alguna vez? Probablemente sí, pero no lo recuerdo. Es que no huele tan bien. I aquí ens quedem, ¿vale? Aquí ens quedem amb aquest vídeo. No huele tan bien, diu, ¿vale? Llavors, més endavant, va aclarir, ¿vale? La Lali Espósito, que anava dedicada a Lola Índigo perquè en realitat havia de ser un featuring entre elles dos. Venga, va! Què diu? A tu casa, Lali Espósito, ja, home. Bueno, el fet és que elles dues s'havien trobat diverses vegades a la Breix i en una d'aquestes es va filtrar un vídeo on semblava que la Lali i la Lola s'estaven morrejant. Sí, tu m'entens, no? Que amb Lali, Lola... Lola, Lolita, fumando en un bar. Va, vinga. Lali i Lola s'estaven morrejant, ¿vale? No sabem si era la Lola perquè en aquell vídeo no es va veure correctament, però el que sí sabem és que aquella persona era rosa. Llavors, ara mateix veiem a la Lali Espósito en un altre vídeo morrejant-se amb la seva ballarina, la Melissa García, i la Lola Índigo darrere, a punt de tirar el currículum per també posar-se la cua de l'inem per patonejar a la Lali Espósito. Què va passar? Aquest vídeo no era, vale, no era la Lola Índigo amb la Mimi, ai, amb la Lali Espósito, però a la Lola no li fa gens de gràcia tampoc aquest a vídeo. A veure, la Lola qui és? La Lola és la Mimi. La Lola Índigo vale. És la Mimi, vale? Vale. Sí, perdó. Llavors, al cap tant temps, entrevisten a la Mimi, la Lola Índigo, i li pregunten el següent. La veiem? O sea, que te están sacando novios por todos lados. Sí. Y ahora te han sacado también Churri. ¿Has visto el vídeo de Lali? No. Han sacado un vídeo y dicen que eres tú. ¿Eres tú la que se está liando con ella? Anda ya. La gente siempre me está... ¿Te das cuenta? Es que es increíble. Bueno. Echa el novio, novia, todo. Hay que pasárselo muy bien y ya está, mi amor. ¿Qué te ha semblat aquesta declaració? És una resposta molt oberta. I està dient que no és ella la del vídeo, però que efectivament s'han liat en altres ocasions, crec jo. Efectivíssimament, Berta, la conclusió és que aquestes dues s'han enrotllat fijo, s'han morrejat, han anat a trencar la pista, però també l'habitació de l'hotel, t'ho dic jo, que aquí han consumat l'amor, aquí olora sospita, aquí olora sexe sexual. I la cançó aquella de N5 explica, i t'ho juro explícitament, la seva nit de passió. I punx! És aquesta la teva conclusió final. I la teva teoria també la és o no? La meva també. Doncs vinga, jo crec que sí. Al final Lola Índigo amb aquesta cara i dient, anda ja. Ja. Va, saps? Va. És en plan, t'hem pillat en un vídeo quasi morrejant amb una persona, bueno, les han tret a tot arreu, han sortit meravelloses i multitudinàries Breix juntes. Per la gent, la Breix és significat de Lola Índigo, per això la gent posa primer la cançó de Lola Índigo i després Lali Espósito. Aviam si s'acaba aquest bollodrama algun dia. Ho sabrem? No! Seguirem no informant. Seguirem informant perquè aquest dissabte a Girona, a la sala Mirona, trobarem també la següent festa Breix, on Àngela Mármol està confirmada com a una de les participants d'allà de la zona VIP de la Breix, però hi anirà Lola Índigo i Lali Espósito. A mi m'han convidat. T'han convidat, Berta? Hi però aniràs? Sí que no, perquè tia? No coneixia ningú. Que malament, nena! És broma, no m'ha convidat ni Cris. Ah, que cabrona! Bueno, doncs des d'aquí diem a la Breix, convideu-nos, nosaltres també volem anar, nosaltres també ens ho volem passar increïblement bé, ¿vale? La Breix és per tothom, VIP o no, allà veuràs coses que ningú més et podrà explicar. O sí, nosaltres aquí al Loft. Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Loftis? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621 24 45 05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.